Hola amics i amigues, benvinguts al meu canal de YouTube. Avui hem vingut fins ací, fins a la terrassa de l'Octubre, per a parlar sobre un dels temes... Sergi, si te vols fer un canal, te fas un canal tu, però este és el meu canal, val? Aleshores, anem a començar en el meu canal. Anem-hi? Vale. Hola monicors, com esteu? Bé, avui ací tenim el gran redactor de Valentubers, el estudiant de periodisme i futur periodista de Punt Notícies Migdia, Sergi Moyano! Bé, moltes gràcies. Mira, és que, diguem, va, anem a fer un vídeo junts, no? Perquè jo, com que no soy youtuber... Ai, jo tenia moltíssimes ganes de que ell col·laborara, al igual que vull que col·laboren tots els valentubers, o tots vosaltres, si voleu vindre al meu canal, esteu més que convidats i convidades. I com que feia un any, hem dit, això cal celebrar-ho a lo gran. I com? Així, a la terrassa de l'Octubre. Que bonico, que bonico. Hem dit, va, farà un dia fresquet, no? Pues vaya. El primer repte consisteix en cadascú tindrà una cançó preparada i l'altre tindrà que adivinar-la, adivinar quina cançó és. I comencem! Cinc de la matinada no esperava que acabaren pels carros de Ciutat Vella, tu davant i jo darrere, València banyada, camals mullats, València banyada. Per carrer de Cabellos dalt d'una bicicleta vella recorríem la distància i guardava l'equilibri. Molt bé. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Este és l'himne de diàlegs, eh? Sí, Emma, hola. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu. Faràs vibrar 5 continents. Bien! No deixaràs que ningú t'ature mai. Atenció. Si tanca el record de tot el que vam fer, aquell nit dins d'estiu quan no teníem res, unes motxilles buides i uns bitllets de tren. Les festes d'un poble on vam arribar, Un sopar a la fresca amb un got a la mà. Els nervis a la panxa abans de... Començar. Ole! Bueno, la donem per mig punt, Sí, val? sí. Hello. Soc Sinchan. amunt, si encara hi ets és un plaer haver aguantat la vida amb tu. Ens ha ajudat al fons en tot és fosc. Quan ho veiem tot perdut, avui... Com un costum pacífic de compliment i teres, es desperta de sobte com un vell huracà i es toca. I ens to... I ens trobem entre raps i besos? És tot fosc, estic sol i no hi ha ningú, és de nit. Un record dins del cor, ella hi és a dins. Bien! El segon repte i últim és un repte que haureu vist, si heu vist el programa, Cantant al cotxe, que és agafar una lletra d'una cançó i canviar una paraula o diverses paraules. L'altra persona ha d'intuir quina paraula li sona malament perquè no forma part d'aquesta cançó. És a dir, és una paraula inventada. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i ras, que cap ocell trenque la cadena del seu cant, que tingues sort i que trobes el que t'ha mancat en tu.
Som la cançó que mai s'acaba. Som la cançó contra l'embut. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol cru. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per desistir. Bé, i fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Me deixeu en comentaris què vos ha semblat, aspectes a millorar. Li doneu un bon m'agrada. Mos vegem al pròxim vídeo, bonicors, i una besadeta ben forta i una abraçada ben forta. Adeu! Besos no. Amayoli, besos no. No, besos no. Amayoli, besos no. Som els Rebesnets. Del tio Canya. Som els Rebesnets. Del tio Canya. Som els Rebesnets. Del tio Canya. Rebesnets, desnets. Camins que ara s'esvaeixen. Vam deixar-ho tot, el cor encès pel món. Per les parets de l'amor, sobre la pell. Vinem a buscar, vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Oh, oh, oh.